Bona tarda a tothom. El ple ordinari d'avui ha sigut un ple en bastants punts. Com sempre, el grup municipal del Partit Popular Català de Roquetes, els punts que són convenients i són beneficiosos pel nostre ajuntament, per a la gent de Roquetes, els roqueteros i les roqueteres, i la gent en general, els votem a favor, això està clar, i així ho han fet, han votat a favor diversos punts. I el més a destacar del ple, per dir-ho així, han sigut les mocions que ha presentat el Partit Socialista Català, que ha presentat una moció que volia la dimissió de Jorge Fernández Díaz i la dimissió de Daniel de Alfonso, l'exdirector, per cert, que ja no és director de l'Oficina Antifrau de Catalunya. El senyor de Daniel de Alfonso ja està cessat, o sigui, punt tancat. I sobre el ministre Jorge Fernández Díaz, jo simplement he dit que és un gran ministre, una persona que fa tot l'esforç possible en el ministeri tan complicat que té, i que el tema de les escoltes, a veure, diguen que si perjudicaven i anaven en contra dels partits sobiranistes i de persones de cert àmbit polític, doncs no, la justícia està per investigar el frau, per investigar els partits corruptes, sigui del partit que sigui, i a les persones que siguin. I això és la seva feina del ministre Jorge Fernández, com del Ministeri d'Interior, com en aquest cas el director de l'Agència Antifrau. Hem presentat una altra moció molt pareguda, els partits d'Esquerra Republicana de Catalunya i Convergència i Unió, i el mateix, demanaven també la dimissió de les dues persones que he nombrat antes, i a part volien un país, per dir-ho així, un nou país lliure de corrupció d'estat. Molt bé, jo així ho he dit, hipotèticament, rientment, que no serà mai, però bueno, si Catalunya fos un país català lliure i soberà, com volen els senyors de CiU i d'Esquerra Republicana, falta poc per la desconnexió, i si evidentment fos així, que no serà, però si fos així, he dit que el Partit Popular Català seria el partit menys corrupte, menys en castellà, de tot Catalunya. No tenim cap persona implicada en cap cas de corrupció en el Partit Popular Català, no com altres partits, que no vull nombrar, com bé he dit al ple, perquè tot allò que fa a olor, quan més se remena, més pudor fa, i no cal nombrar. Tots sabem els partits aquí a Catalunya, els partits corruptes i les persones que han mangat, han robat aquí a Catalunya, tots ho sabem en noms i apellits, presumptament, sempre ho dic, perquè està una persona està que no estigui juzgada no sé, i condenada, no es pot dir que ha robat, però és així. I també he dit una altra cosa molt important, tots els polítics no són lladres, tot deu ficar els polítics al mateix sac, i em sembla que és un 2% dels polítics que estan imputats, no vol dir sentenciats. I clar, això la gent només veu disbarats, que la gent roba i els polítics roben, i això s'ha d'aclarir. Nosaltres estem en contra de que els polítics robiguen, i estem a favor de que el polític que hagi robat, o les persones que hagin robat, que torniguen primer que res, els diners, i després pues, el jutge ja dictarà la sentència que tinguin que dictar i la presó que els correspongui. I res més, he presentat una moció important, perquè el 18 de maig, com tots saben, va vindre Arnaldo Otegi al Parlament de Catalunya, va ser rebut per la presidenta del Parlament de Catalunya, la senyora Carmen Forcadell, va estar rebut per molts de membres dels partits independentistes, va ser una rebuda a bombo i platillo, com si fos un jefe d'estat, com si fos un personatge il·lustre, quan tots sabem que Otegi va estar condemnat per l'Audiència Nacional per pertenença a la banda terrorista i assassina ETA. Pertenença a la banda terrorista i assassina ETA, que va matar més de 800 persones a l'estat espanyol, 54 persones a Catalunya, a la regió autònoma de Catalunya, 54 persones, 28 d'elles en l'atac d'Hipercor, 20 a la caserna de la Guàrdia Civil de Vic, va matar policies, va matar gent civil, va matar guàrdies civils, va matar un munt de gent, i això no pot ser. Hem d'acabar amb el terrorisme, gràcies que ara la banda terrorista ETA no mata a ningú, no sé si ha deixat les armes o no, però
només m'han votat a favor de la moció, que era que nosaltres lamentem la visita d'Otegi al Parlament de Catalunya, perquè ara es presenta com un polític de pau, quan una persona no ha demanat mai perdó ni s'ha disculpat mai a les víctimes del terrorisme, hi ha persones que han quedat invàlides, hi ha persones que s'han mort, hi ha persones que psicològicament estan destrossades, i este personatge que ara es fa passar per un polític de pau, vale, ara no pot ser rebut com si fos un jefe d'estat. Torno a repetir, Convergència i Unió i Esquerra Republicana han votat en contra de la moció, volguent dir que estan a favor de que Otegi vagi al Parlament de Catalunya. Inclús li he preguntat al senyor alcalde que si seria rebut aquí a l'Ajuntament de Roquetes si venia el senyor Otegi, i m'ha dit que sí. Pues no, senyor. També vull dir que els senyors socialistes que me recordo aquí a Catalunya l'any 2000 li van matar a una gran persona, un gran exministre que es deia Ernest Lluch, vale? han votat abstenció. Iniciativa ha votat, Entesa per Roquetes ha votat abstenció, i els únics que han votat, claro, a favor de la moció que aquesta persona no, sigui non grata, declarada non grata aquí l'Ajuntament de Roquetes i que no vagi al Parlament de Catalunya, han sigut el Partit Popular i Plataforma per Catalunya. Torno a repetir, l'equip de govern de Roquetes ha votat a favor de que vagi Otegi on vulgui i on li doni la gana. És una persona que ha estat vinculada a la banda terrorista ETA, i això pues, nosaltres no volem que sigui així. ¿Vale? I l'altre, havia una moció sobre l'autopista que sigui gratis. Sí, senyor, nosaltres, jo, del nostre grup municipal de Roquetes, volem que l'autopista sigui gratis. Jo, com a usuari de la carretera nacional 340 tots els dies i de l'autopista, vull que sigui gratis. El Partit Popular té un compromís que l'any 2009 alliberarà els peatges i torna a governar, això ho sabem, però fa 10 anys, aproximadament, quan governava el primer mandat de José Luis Rodríguez Zapatero, president del govern d'Espanya, havia un compromís, quan llavors hi havia diners, ja es va fer un traçat, se van fer se van mirar per on tenia que passar, tots els projectes medioambientals, però van haver tres o quatre pobles d'aquí de la comarca que no estaven d'acord perquè els trencaven o els afonaven el terme. Bueno, pues quan hi havia diners no es va fer, pues ara ja es farà quan hi haguen diners. Estem d'acord, l'autopista ha de ser gratis i s'ha d'acabar el desdoblament de la AP7, de la A7, perdó. S'ha d'acabar perquè això és un atrasament i les Terres de l'Ebre ho necessitem. I l'autopista, evidentment, ha de ser gratis. Però el Partit Popular té un compromís que l'any 2019 serà gratuïta. També he dit que les autopistes que les estan financiades o les governa el govern de la Generalitat, que les recauda, són les més cares de tota Europa. Parlen d'aquí de les Terres de l'Ebre, però de les autopistes que tenen a Barcelona o a Barcelona, com jo dic sempre, són les més cares. I bueno, fent un breu resum, això és el més important, però el que més m'ha tocat el nas, per dir-ho així, és que els governants d'aquí de l'Ajuntament de Roquetes, Esquerra Republicana i CiU, han votat a favor, en contra de la moció que he presentat jo, o sigui, han votat que volen que aquest personatge, Arnaldo Otegi, pues, que sigui rebut per tot arreu, inclús han dit, i el senyor alcalde s'ho ha dit, que si venia aquí Roquetes no tindria cap dubte i cap no li importaria rebre'l i que signés el llibre d'honor. I bueno, està així, i hem de tindre tots ara un bon estiu, el mes d'agost, i potser que sigui un mes que pugui fer vacances, que les faigui. I com no, voldria felicitar perquè la setmana que ve ja es comencen les festes de l'Arrabal de Cristo, desitjar a tots els rabaleros i rabaleres i a tota la gent que vagi a festes de l'Arrabal de Cristo, pues que tinguin unes bones festes, que xaliguen, que disfrutiguen i que tot vagi bé i que, sobretot, que tinguéssim tots molta salut. Moltes gràcies.